Sota el títol Mirar i pintar, l'Espai Pere Pruna proposa aquests dies una exposició col·lectiva. Es tracta de les obres realitzades als tallers de pintura per a gent gran que s'organitzen al districte. Normalment els diferents centres, si hi ha sort, doncs, algun cop a l'any o així, doncs, exposen en el mateix centre, però exposar fora, no?, i que tinguin un rètol on dir escolta'm, saps, pots venir a veure el meu quadre, això agrada a les... Bé, ens agrada a tots, no?, poder tenir un espai on lluir, no?, almenys un cop a l'any. Totes aquestes obres han sortit de tallers com aquest, del Casal per a Gent Gran de Can Castelló. Aquí trobem gent com el Ramon, que sempre havia volgut pintar, però mai s'hi havia posat fins ara. D'aquesta estona que passen entre pintures i pinzells, en treuen alguna cosa més que un quadre. Una relación social, una amistad, nuevas amistades, cumplir algún tiempo que podía quedar más o menos vacío. Una distracció completa, és una obligació que et veus, a més aquí tens l'obligació de venir, si no comunicar-ho, si faltes algun dia, i et veus obligada i a part té molta il·lusió. En tono este, Sí. Y encima de este... Un rato muy agradable, aprenden, porque todos van aprendiendo bastante, y luego el orgullo de poder hacer ellos unos cuadros, esto es muy bonito. La d'enguany és la 13a edició i ja s'ha convertit en una cita anual a Sarrià-Sant Gervasi.